El Terrassa Futbol Club continua oferint bons partits a casa i aquest diumenge s'ha desfet del Sant Boià per 3-1, en un partit on els de Miqui Carrillo han aprofitat al màxim les seves ocasions i han sabut sobreposar-se a les adversitats quan s'han quedat amb 10 jugadors. Amb aquest triomf, el conjunt agarenc manté la quarta posició i escurça les distàncies amb els equips que el precedeixen a la zona de play-off. Partit molt insuls durant la primera meitat, amb poques aproximacions en atac. L'hoquei ha tingut la millor per al Sant Boià, amb bona resposta d'Ortega sota pals. El Terrassa, en canvi, no ha desaprofitat l'única que ha tingut. Gran assistència de Montoro a Juancho, que supera a Planxeria en el minut 34. Abans del descans, Jaime s'ha hagut de retirar lesionat. En el seu lloc ha entrat David Romo. Només iniciar-se el segon temps, Manga ha posat a prova Ortega. Sergi Pérez, des de pràcticament 30 metres, també ha intentat sorprendre Planxeria, que ha enviat la pilota a córner. A la sortida del mateix, però, el defensa del Terrassa ha fet el 2-0 en una gran rematada de cap. L'expulsió d'Àlex Alba, que ha vist dues targetes grogues en 2 minuts, no ha ensorrat el gran treball dels agarencs. Ortega s'ha encarregat de deixar la seva porteria a 0. A més, Romo, amb la col·laboració d'un defensa que ha desviat el seu xut, ha acabat de sentenciar el partit. Un penal de Javi González a Dani Luis l'ha transformat Jordi Martínez en el definitiu 3-1. La veritat és que no ha sigut un partit igual a quan a futbol dels millors, però també hi ha un rival davant, també hi ha circumstàncies, i la veritat és que sí, la primera part ha sigut molt igualada, poques ocasions, si hem estat encertats en la jugada del gol. I bueno, també hem dominat el tema del joc aeri i la jugada del segon gol, que és molt important també. Bueno, hem sigut, i quan estàvem amb 10, penso que hem treballat molt, hem defensat com hem pogut i hem sortit a la contra, i bueno, content pel desgast, no? Guanyar partida així també és important. El Sant Boià encara ha tingut temps per fer el segon, però l'àrbitre, a instàncies del seu assistent, ha anul·lat el gol de Raül. Diumenge, el Terrassa visita el Gavà.